reivindiquem i proposem un nou model de serveis socials que sigui garant de la cohesió i el benestar de les persones, i per això proposem un nou marc legislatiu comú en matèria de serveis socials, amb una claredat en les funcions i competències corresponents, amb un pressupost mínim i estable i garantitzat. Nosaltres fem política per a les persones. Les persones que creguem i defensem en una democràcia real, participativa e inclusiva, diguem, en la candidatura és el moment que necessitem una reforma de la llei electoral. Necessitem que una persona siga un vot. Necessitem que el vot de cada persona valga el mateix, visca on visca. És necessari una nova democràcia en noves lleis. A més, la candidatura és el moment, és l'única garantia de tindre una educació de qualitat, inclusiva i plural, que respecte totes i cada una de les autonomies de l'estat espanyol. Volem una educació que no s'acabe a les aules. Volem una educació democràtica que impliqui a pares, mares, professors, alumnes, estudiants i, en definitiva, una educació de qualitat. En canvi, al País Valencià hem patit la corrupció de prou. Sabem que la justícia ha sigut en moltes ocasions coaccionada pels poders polítics. Per això proposem incloure en la nova Constitució que el poder judicial siga elegit per la gent.